Aquest migdia, l'ambaixada d'Espanya a l'Índia ha confirmat que les autoritats del Nepal han trobat el cos sense vida de l'home desaparegut diumenge mentre feia senderisme a la zona de Pokhara, al centre del país. Es tracta d'un noi de 36 anys de Berga. Les mateixes fonts han confirmat que continuen la recerca de la seva parella desapareguda amb ell, de 31 anys, originària de Sant Feliu Sasserra. Tots dos estaven de vacances al Nepal i es disposaven a fer una ruta per la serralada de l'Annapurna. Segons algunes fonts, els joves formaven part d'un grup i s'haurien separat d'ells per apropar-se al riu Burgundy, on les autoritats van trobar diumenge les dues motxilles, els passaports dels dos desapareguts i el mòbil d'un d'ells. El mateix dia es va posar en marxa un operatiu de recerca per localitzar-los, en el qual han participat dotacions de la policia nepalesa i equips de bussejadors. Segons ha informat l'emissora RAC1, els últims missatges que van rebre les famílies dels desapareguts van ser fotografies de l'entorn, gràcies a les quals van deduir que havien arribat al punt d'inici de la ruta de senderisme. Les imatges es van rebre diumenge, el dia que es van perdre. L'ambaixada espanyola a Nova Delhi i el mateix Ministeri d'Assumptes Exteriors es mantenen en contacte directe amb les famílies i amb les autoritats del Nepal. En el moment del tancament d'aquest informatiu es mantenia l'operatiu de recerca de la noia.